El que depèn de nosaltres, quin és? Pues que ens protegim adequadament, és a dir, que ens posem la primera aplicació de la crema fotoprotectora a casa abans d'arribar a la platja o a la muntanya allà on anem. També depèn de la quantitat que ens posem de fotoprotector, perquè tothom tenim tendència a ser molt ràcanos amb l'utilització del fotoprotector. Llavors hi ha una mesura que funciona molt bé perquè tinguem clar quina és la quantitat de fotoprotector que ens hem de posar. I és, tots tenim a casa culleretes de cafè i de postre. Bueno, doncs entre la de cafè, que és aquella més petiteta, i la de postre, que és una miqueta més gran, hi ha una d'intermitja. Doncs aquella l'agafem i agafem un fotoprotector. Ens posem a la palmell de la mà la quantitat que estimem necessària per un braç. Vale, perfecte. A continuació agafes la cullera i la reculls tota. Si la cullera queda rasa, és que és la quantitat correcta. Si la cullera queda a tres quartes parts i hem començat utilitzant un fotoprotector de 50+, doncs vol dir que quan, si només utilitzem tres quartes parts, aquella fotoprotecció ja no és un 50, és un 18. I si en comptes de tres quartes parts de la cullera fem mitja cullera, aquella fotoprotecció és un 7. És a dir, estem utilitzant un producte del 50, però la protecció real és un 7 o un 18. I només depèn de la quantitat que ens hem posat. I quantes culleretes necessito pel cos? Doncs necessites 9 culleretes, que són 1 a 2 a cada braç, 2 i 2 a cada cama, són 4 més els 2 als braços 6, 1 al frontal 7, 1 a l'esquena 8, 1 a la cara 9 i si tens calva, més 1. I cada quant l'hem de reposar? Doncs hem de reposar cada 2 hores. A més de que si ens banyem, si correm, si ens revolquem per la sorra, etc., etc., doncs ho hem de reposar més sovint de les 2 hores, perquè si no aquest fotoprotector es va gastant o es va arrossant i es va quedant a la tovallola o a l'aigua. El que depèn del producte, i nosaltres sempre recomanem i aconsellem que es compri en farmàcia, i expliquem el per què. Un fotoprotector és un protector, per tant, de la llum. Per tant, necessites, és bo que tinguis el consell d'un professional que ha actuat, ell professionalment, seleccionant quins productes pots utilitzar o són bons que utilitzis. I quines característiques han de tenir? Que tingui el simbolet UVA. Vol dir que aquest producte protegeix tot l'aspecte dels rajos ultravioleta, els A i el B, que són els que ens provoquen aquestes reaccions de càncer al llarg dels anys o de cremades. Per tant, primera cosa, que tingui el simbolet UVA. Segona, que estigui testat dermatològicament. Això vol dir que s'han fet proves per saber que aquell producte no causa problemes a la pell. Tres, que sigui fotoestable. Un fotoprotector fotoestable és aquell que durant les 2 hores cobrirà perfectament, sigui el tipus de pell que sigui. No tots són fotoestables. Hi ha fotoprotectors que la seva fotoestabilitat és de mitja hora, un quart d'hora. Els de la farmàcia et duraran 2 hores. Quina és la diferència? Sí, el d'un quart d'hora i 20 minuts és més barat, molt més barat, però només te protegeix un quart d'hora. Les altres 2 hores ja no val la norma, perquè llavors t'hauria de dir que te l'has de posar cada quart d'hora o cada 30 minuts. Amb la qual cosa el barat ja no surt tan barat, perquè ja estàs el triple o el quàdruple que l'altre.